Doncs vinga, seguim aquí a Sant Joan d'Espí, fem ara amb el coordinador general del club, l'Edgar Alborg. Hola, Edgar. Bona tarda. Abans de que ens expliquis el club, volem saber una mica la teva vida. Perquè, clar, tu, per exemple, has sigut entrenador, vas estar al Levante Les Planes, aquí al costat, correcte, i vas aconseguir el títol de segona nacional, no? Sí, vam aconseguir jugar el playoff d'ascens i el títol de Lliga. Bueno, va fer una etapa molt maca i aquí va ser el meu inici dins de lo que és aquest municipi, dins del món del futbol. I vas començar aquí, me'n vaig aquí al costat, te'n vas anar a Xina, sí, i vas a portar allò a futbol sub-14. Sí, vaig estar treballant per la Federació Xina de Futbol, vaig rebre una proposta i bueno, va agradar el que era viure l'experiència, una nova cultura, una nova manera d'entendre el futbol, treballar per una federació internacional, etc. I bueno, va ser una experiència molt maca i molt enriquidora. I després dius, calla, vinc aquí un moment a visitar la família i què va passar? Bueno, el Covid. Tenia vacances per any nou xinès i van cancel·lar els vols per poder tornar a entrar a Xina i bueno, el projecte es va parar on estava, un segon projecte per una escola internacional, es va paralitzar tot i em vaig haver de començar aquí una miqueta a buscar la vida. I va sorgir aquesta oportunitat. Correcte. I clar, coincideix en que hi ha aquesta aposta del club pel futbol base, però amb Covid, els inicis devien ser una mica complicats, no? Sí, es van ficar en contacte amb mi perquè hi havia gent amb la que havia coincidit en la meva etapa anterior al Levante i em van proposar col·laborar amb ells. En un principi era donar un cop de mà, no? Fins que la cosa al final s'estabilitzés. I mira, al final, coordinador general, temporada i mitja, vam començar que aquí només hi havia un primer equip i un veterans i el primer any més de 100 jugadors, el segon any ja més de 350, amb 18 equips federats, els promeses, un equip ara de dones veteranes, que estem superencantats també d'introduir el futbol femení, i clar, bueno, això al final t'engresca, no? Algú que va començar com algú anecdòtic, vaig a donar un cop de mà i mira. Clar, començo perquè al final, ho parlàvem amb el president, que clar, aquí teniu, i tu justament, que en vas ser partícip, un club molt fort en futbol femení, no? Per tant, és normal que costa una miqueta el fet d'introduir aquí equips femenins. Sí, bueno, tenim, a part del Levante Les Planes, que és un referent a nivell, sobretot, del que és la comarca, Baix Llobregat, tenim també Fontsanta, tenim Cornellà, que estan apostant molt fort. Al final, nosaltres, la nostra política és, dins també dels nostres valors, ser una escola mixta. Qualsevol nen o nena que vulgui jugar a futbol se'l tracta igual, el projecte és igual a nivell formatiu pels dos i ja està, simplement jugant tots junts i sense cap problema. I que teniu aquesta, ara arribant a tota l'escala formativa, amb clubs, amb equips a tota l'escala formativa, i el que deia, no, president, i tu també feies servir aquesta paraula, els valors, molt important per a vosaltres saber que estem tractant amb nens i, per tant, s'ha de tractar la pilota, però també l'educació, no? Correcte. Al final, el més important d'aquí no és que arribi un jugador de primera divisió, sinó que realment el seu bagatge dins del club sigui enriquidor per a ells. O sigui, al final, creixin com a persones, entenguin el que és un esport d'equip, els valors que n'hi ha darrere, que ho deixin de fer esport i vulguin estar molts anys practicant el futbol o qualsevol altre esport, però l'important és això, que tinguin una vida esportiva activa i que entenguin sobretot el que representa el futbol a nivell de valors, a nivell de solidaritat, compromís, etc. No, exacte, no? Formant a tota aquesta gent i cap on hem d'anar, perquè clar, l'espai també aquí, ara veiem a molts, suposo que com a coordinador, sí, una de les dificultats també és encabir aquest creixement que està patint el club. Correcte, no? Està sent un creixement molt gran en molt poc temps, estem intentant cada any fer les coses de la millor manera perquè entrenin, sempre la nostra base és que entrenin amb un mínim de qualitat acceptable. Que els nens aquí puguin, no s'entenguin que anar a un altre municipi per jugar a futbol amb un mínim de qualitat. I això són dues coses, que tinguin un espai i un temps adequat per treballar i el que també fem des de l'àrea esportiva és marcar uns objectius per etapa formativa que els permetin, doncs, seguir creixent i evolucionar. Què passa? Això té, doncs, bueno, unes dimensions, caben els equips que caben, nosaltres ja hem ficat uns límits de creixement per edats, per etapes formatives i arribarà un moment dintre de poc que en algunes edats doncs, tocarem sostre. Això és bo, eh? Que hi hagi aquest èxit i aquest, no? Aquesta ara preocupació, perquè no hi cabem, en un club que ha hagut de patir per sobreviure i que, per tant, ara demostra que està vivint un molt bon moment. Sí, correcte. Jo crec que al final tot és plantar aquesta semillita, no?, que es diu sempre, i després recollir. És un club que durant més de 50 anys ha estat aquí al municipi, ha treballat molt bé, la gent, tot i que potser no estaven molt vinculats al club, li tenia molt d'apreci perquè mai ha tingut rivalitat amb ningú, o tot el contrari, sempre ha sigut un club de benvinguda. I això la gent ho ha valorat molt positivament. I al final això, per molt que tingui un nom o un altre, o uns colors o un altre, això és el Sampa. I la gent al Sampa ho aprecia molt pels valors que té, per la gent que n'hi ha dins, i aquesta és la intenció.
respecte i passió, que és el que demostres també. Gràcies, Edgar. Nosaltres seguim a la frontal amb més coses, ara repassant com ha anat la jornada als tres grups de la primera catalana.